Avui, com veig, anem de gira-sols, que com veig ja m'ho han fet les pipes, ja m'ho han fet tot, així que nosaltres ara les llevarem d'aquí. Com veig, hi ha un parell de bosses de pipes aquí. Això és d'aquí on venen les pipes de gira-sols i, com veig, les durem a la cadera perquè se soltin. La pipa se podria menjar així, però nosaltres la torrarem un poc i això. Agafarem els dos gira-sols més i després anirem a veure una cosa que ja fa estona la tens sembrada i me fa ganes de veure com ha anat aquest procés. Ah, vinga, anem a tallar aquests dos més. Jo, per ara, només faig pipes de gira-sol, perquè encara no he provat ser de carabassa, encara no ho he provat. Però me fa ganes, així que potser l'any que ve ens sembrarem. Bé, nosaltres ara anem a cercar l'altra cosa tan especial. Au, vinga, vinga. Au, ja tindrem pipes. Bé, això és la cosa curiosa. Són els cacauets, que com veus, fa 4 mesos, me'n recordeu que les calçàvem, i doncs ara ja són aquí. Ara en traurem un parell i mirarem un poc com estan, si li falta un poc de temps o tal. Com veus, això és el cacauet, això és la mata del cacauet, i res, ara les traurem. Els cacauets són bé de la família de les leguminoses. I nosaltres els vam sembrar aquest any, primer de tot per fer una prova. I després perquè nosaltres no menjam bastant de cacauets. I és una cosa que ens agrada bastant a tota la família. Com veus, aquí tenim els cacauets. Això és la mata del cacauet. I aquí tenim els cacauets. Ara en provarem un. Probablement que tal són. Crus. Ep! Uau, n'hi ha un altre. Com veus, això d'aquí és el cacauet cru. Això és el cacauet cru. I res, i ara el tastarem, perquè crec que serà bo. Nosaltres, ara, som molt bons, anirem a posar-los a secar. I m'han dit que si ho posem en la mata, llavors la mata també se seca i són més bons de treure. Així que anem. Au, vinga. Bé, ara aquí ja tenim els cacauets, que com veus, jo, no sé, es posen les poc en fora de cada un. Jo ho faig aquí, en el secadero aquest, perquè així no, jo no ho he d'entrar cada vespre, perquè si ho poses de fora l'has d'entrar de matí, l'has d'entrar de vespre perquè la robada no li pegui. Però com que jo ho puc tenir aquí així, i doncs ho tindrem aquí. Bé, i doncs aquí com veig ja he col·locat les pipes, aquesta és qui estic més content, perquè la veritat és que és molt gran i pesa bastant, i vos mostraré això d'aquí. Que són estat de corti, que enguany en provarem de fer molt. Au! Bé, jo tot vosaltres vos dic que fins la setmana que ve. Au, idoi! Adéu!